I per fi, València. He de dir que les descripcions que fan els poetes i novel·listes de l'època són admirables. ¡Qué cosa de amor! ¡No és esclavitud! Teniu una desagradable habilitat amb la paraula. Llavors us interessa qualsevol tipus de dona? No, interessa qualsevol persona, home o dona, amb qui puga intercanviar intercanvi positiu d'idees. La naturalesa dels genitals és desobedient i supèrbia. Una criatura sorda de raó. Tinc una cita d'amor. Què té? No, pietat, per favor, penseu com sereu recordats pel fet trist d'haver assassinat a Casanova. Que ens expliquen com va ser el pas d'aquest singular personatge per la ciutat de València.